Y ya para acabar, creo que al menos des de la meva etapa, diguéssim, a l'Albada, un dels grans hits va ser el Culpables, que vam aconseguir l'any passat, que va ser un gran, gran esforç, però vam perdonar molts resultats, tant musicals com a nivell humà dins del cor, i també us anem posant una petita mostra perquè veieu el que vam fer. Thank you.